Bon dia, amics i amigues. Perdoneu aquesta cara de son, però és que avui hem decidit llevar-nos d'hora aquí a Figueres perquè avui, diumenge, dia 24 de maig, s'hi celebra la 32a Fira Intergalàctica del Joguet de Figueres. I bé, com ja sabeu, és una data molt especial per mi perquè sempre aprofito aquesta fira tan especial en el meu poble natal per mirar a veure si caço algun Playmobil. Per tant, és hora d'eixugar-nos les lleganyes. Ens hem posat una samarreta vistosa perquè els comerciants i periodistes vegin que no anem en broma. I bé, ara he quedat tot baixant al carrer Pere III amb el meu amic Martí, que ens enfilarem cap a la plaça Catalunya, on se celebra enguany aquesta fira. Aquí darrere també podeu veure una petita col·lecció de pòsters de les últimes fires que he anat recollint. Però bé, l'objectiu no serà agafar pòsters, que si en trobem algun l'agafarem, sinó que serà, què estic buscant? M'agradaria trobar peces vintage, evidentment, si poden ser que es trobin amb una qualitat, un estat de conservació acceptable, òptima, perquè bé, els col·leccionistes això ho tenim, que sempre intentem buscar aquestes peces tan ben conservades com siguin possibles. Peces antigues, però de les inicials, ja sabeu de quines parlo, però també si trobo alguna peça de motiu cavalleresca o de pirates, o si trobés el castell de Lleònia o el castell dels dracs, que per aquí sota, per cert, a molts i a moltes de vosaltres us sonarà aquest espai, que és on va néixer el canal de Lleònia Playmobil, a les golfes de casa dels meus pares, que bé, podeu veure que està en un estat millorable, però això és el que us volia ensenyar. Si també trobés bàrbars, també els col·leccionaríem, però clar, l'idea és trobar peces d'aquestes, trobar caixes, referències del regne de Lleònia Playmobil. Per cert, aprofitaré que us tinc aquí, que estic aquí a les golfes, que visito de tant en tant, per ensenyar-vos això, que mireu què m'he comprat, un ordenador, un calaix d'ordenació, vaja, aquests que fan servir els paletes per posar-hi cargols i peces petites. Mireu, jo de moment me n'he agafat un parell i estic ordenant cabells i barbes per colors i per llargada. Què més? A veure, desitgeu-me sort, que crec que la necessitaré, perquè en aquestes coses, ja ho sabeu, els col·leccionistes i els no col·leccionistes també, que s'ha de buscar, s'ha d'anar ben d'hora perquè no us pispin els béns més preuats, les joies més amagades. I bé, paciència, però amb moltes ganes. Ara ens acabarem d'expulsar la cara, de treure'ns les lleganyes. Ens farem, vaig així una mica com un bàrbar, com aquest que us he ensenyat. Potser tocaré afaitar-se, però bé, no passa res, aniré així. Per un dia no crec que els paparazzis em fotografin. I va, que quedem amb Martí, que fem. Fins ara.
importante es esta. Esta es guapa, esta se consigue, pero esta es difícil de conseguir. Y aparte, que esté la caja impoluta y eso, es difícil. Esta de aquí, esta de aquí, esta del oeste también es difícil. Hostia, es muy bonita. Sí, sí, sí. Hostia. ¿Y el tren así más difícil que tienes de conseguir? Es este, ¿no? Más difícil. Yo diría que buscado. Que esté en condiciones. Buscado. Sí. ¿Y el que más te piden? También este. No, lo que piden es esto, pero claro, mucha gente no puede desembolsar. Ya. Uno de estos son 1.100 euros, 4 vagones con caja y esto. Sí, claro. Sí. Doncs, com se sol dir, ja ens hem ben firat. Enguany la fira doncs, ha resultat veritablement molt interessant. M'has donat la sensació que hi havia més parades i paradistes que en altres edicions. L'afluència de gent doncs, espectacular. Era un goig veure la plaça Catalunya de Figueres a radiar, plena de gent, de curiosos i gent no tan curiosa, que anava com servidor a l'idea. I bé, m'ha agradat molt passejar-me per la Rambla, hi havia, insisteixo, moltes parades interessants. Evidentment, com sempre en aquest tipus d'esdeveniments, doncs em fa molta il·lusió trobar coneguts, amics del món del col·leccionisme i del friquisme, i això, al cap i a la fi, és el que més m'agrada d'aquest tipus de fires, el poder trobar-se amb coneguts i poder parlar amb el paradista, que això, doncs, ja ho sabeu, a mi m'agrada preguntar tu d'on vens, què fas aquí, això és lo xulo. I bé, també així coneixes la història que hi ha darrere de cada parada i si compres un producte li pots sumar aquest valor afegit de conèixer la persona que hi ha darrere de qui et ven aquests productes. A la fira d'enguany he trobat molt de Playmobil. En altres edicions em costava trobar-ne, però bé, ens hem llevat ben d'hora, ja ho sabeu, i hem trobat molt de material Playmobil, molta caixa antiga, doncs m'he trobat, pel que fa als Playmobils, els amics de l'Enrique, d'Enrique Click, amb tots els seus trens, una passada. Per sort, doncs, de moment no m'hi trobareu en el món dels trens Playmobil, perquè si no, doncs, hauria de demanar més d'un crèdit. Però que sí que he trobat en una altra parada, que us deixaré el seu Instagram per aquí, que no els coneixia, doncs un set, m'han fet un lot, no ho he pogut evitar. Ja ho veureu, de fet us ho ensenyaré més endavant. Tot un set referent, mira, us ensenyo alguna peça, el que és la línia de princeses, totes molt ben conservades, fins i tot aquí ja podeu veure el castell. Vaja, el set complet per un preu, jo crec, prou fi. I us el penso ensenyar perquè la idea és anar fent vídeos i tenir tot el set complet d'aquesta línia de princeses, que crec que hi són tots. Miraré que ara estigui tot complet, tot i que m'han dit que sí. Miraré que tot estigui correcte i miraré de portar-vos un vídeo. D'acord? I bé, me n'he d'anar perquè torno a marxar pitant, que m'estan esperant. Moltes gràcies per veure'm i si em veieu un dia per la fira i, ostres, no tingueu por. Potser jo estic mig sec, soc molt miop. Potser no ho reconec. Que vosaltres a mi sí, doncs atureu-me i parlem i comentem la jugada. D'acord? Que això, al cap i a la fi, jo crec que és el bonic d'aquest tipus de fires. D'acord? Va, vinga, no m'enrotllo més. Moltes gràcies i fins al següent vídeo.